¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les relíquies de Sant Francesc de Borja tornen a Gandia. Salvador Gregori i Anna Llopis, mantenidors de les falleres majors. Les relíquies de Sant Francesc de Borja tornen a Gandia. Des de Madrid viatjaran cap a València esta setmana i el 13 de setembre arribaran a la ciutat. La recepció es produirà al Pati d'Armes del Palau Ducal a les 20 hores i des d'allí es traslladaran en processó fins a la col·legiata. Ja que quan ell va decidir ser capellà va eixir del Palau Ducal, el primer lloc que visitarà serà el Palau Ducal. Es quedaran fins al 30 de setembre a Gandia, dia en què se celebrarà els actes en honor al patró i també l'acomiadament de les seues restes. Esta és una de les diverses activitats organitzades a motiu del 550 aniversari del naixement de la duquesa Maria Enríquez de Luna i també com a preparació de l'any jubilar 2025, convocat pel papa Francisco. Això pel que fa als actes religiosos, però en l'apartat cultural també hi ha novetats. Visites musicalitzades a la col·legiata que comptaran amb la participació de la UAM Sant Francesc de Borja i també el dia 20 de setembre l'estrena d'un nou himne dedicat al patró. Serà el 20 de setembre en un gran concert a les 10 de la nit que vindrà la coral de la Catedral de València i que estarà acompanyada per la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja. I aquest himne, cal dir que la lletra és en valencià, l'antic era en castellà, i hem volgut fer un himne que poguera tindre la lletra en el nostre idioma, que ha sigut composat per Miguel Carrión, que és un músic compositor de l'Alcúdia, i que la lletra l'ha feta un capellà, que és un gran mestre de les lletres, que és Josep Martínez Rondán. També el Palau Ducal ha preparat una programació especial dedicada als Borja. Visites a l'església del Palau en motiu del centenari, el Palau de Tapes durant la Fira i Festes i una novetat, el 28 de setembre, visites conjuntes entre Palau Ducal, Col·legiata i Museu de Santa Clara, en les quals la duquesa de Gandia serà la protagonista. Aquestes visites també tindran un preu especial i es faran el dia 28 de setembre. Hi haurà dos passes. Un passe de matí, que serà en valencià, començarà en la col·legiata, després anirà al Palau Ducal i després el tercer monument serà el Museu de Santa Clara. I després per la vesprada el segon passe serà un passe en castellà. El primer el matí en valencià, vesprada en castellà. A punt de començar el nou curs escolar, els alumnes dels col·legis carmelites i jesuïtes de Gandia estan fent el seu particular sudoku per a veure com arriben fins a la porta dels seus respectius centres educatius, atès que els voltants estan subjectes en aquests moments a una important remodelació urbanística. Per a garantir l'accés en condicions, a partir del dilluns s'habilitarà un dispositiu policial per a que regulen l'arribada d'aquests joves, ja siga sols o acompanyats pels seus pares, però en cap cas podrà ser amb cotxe. La regidora de Seguretat Ciutadana de Gandia, Lídia Morán, ha assenyalat que els treballs encara es prolongaran uns mesos més, per la qual cosa el dispositiu serà necessari que també sigui present durant aquest temps, almenys fins que es normalitzi el pas dels vianants per voreres ja en condicions. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha reunit amb els portaveus de les formacions polítiques presents al Consistori Gandia amb motiu de l'inici del curs polític i a tots ells ha presentat els principals eixos estratègics que es desenvoluparan des de l'executiu. Després de la trobada, el portaveu del govern, Adrià Vila, ha valorat la reunió com a positiva i assegura que inicien un curs polític il·lusionats perquè suposarà la tercera transformació de la ciutat, amb inversions públiques i privades que superen, assegura Vila, els 100 milions d'euros.
El regidor socialista ha explicat què s'ha demanat des del govern al conjunt dels portaveus, als qui requereixen la màxima estabilitat per aconseguir avançar junts, impulsant infraestructures necessàries per al futur de Gandia. Per exemple, mantenint els consultoris mèdics de Benipescar, Beniopo i Raval, alhora que es posarà èmfasi en el fet de que no retallen les ajudes al lloguer des de la Generalitat i que s'impulse, juntament amb el sector, una marca turística pròpia. Les falles de Gandia dona ben a conèixer a nit els qui seran els mantenidors de les falleres majors durant els actes de les presentacions. Tindran lloc el pròxim cap de setmana, en concret els dies 13 i 14 de setembre. El regidor Salvador Gregori serà el mantenidor de la fallera major, Ariadna Apio. Llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, Gregori ha treballat durant 30 anys en empresa ODEC i ha sigut professor associat en la Universitat Politècnica de València. Actualment, a més de les seues funcions institucionals, és vicepresident d'Economia de Foment Gandia. La mantenidora de la fallera major infantil, Maria Cremades, és la nostra companya Anna Llopis. Fallera des dels 8 anys de la Comissió de la plaça Elíptica, on ha ostentat diversos càrrecs i compta amb el Gesmil d'Or des del 2022. En l'aspecte professional és llicenciada en periodisme i cada matí els conta les primeres notícies del dia en el matinal de la cadena SER. Frutas Amador, Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Quatre dies abans de l'inici de la Lliga, Diego Miñana va ser presentat com a nou entrenador del club de futbol Gandia. En l'acte va estar acompanyat per la resta d'integrants de la junta gestora del club. El tècnic blanquiblau comptarà amb uns 14 jugadors per a la primera jornada i haurà de reforçar-se amb jugadors del juvenil per a completar la convocatòria del partit d'este diumenge contra el Redovan. L'entrenador va presentar també a l'equip tècnic que l'acompanyarà esta temporada. El tècnic està format per Roberto, que serà entrenador de porters, està Juanjo Benavent, que s'ocuparà més de la parcel·la de la preparació física, José Larcón i jo. Paral·lelament, els gestors del club estan treballant per a equilibrar els comptes. De moment, la resposta de patrocinadors està sent molt positiva. Per exemple, un patrocinador s'ha oferit a pagar la meitat del passe de socis per als pares de la cantera. Padres de l'escola que quieran hacerse socios, la meitat lo paga él. Puede llegar hasta 10.000 euros o si hace falta más pondrá, ese señor. Más, aparte, hará para los equipajes 10.000 euros más de la cantera, para dos o tres equipos. Y vamos así, hay otro que han dicho que otro cadete que ha dado 1.000 euros también. Y vamos así, después de la subvención de, a lo mejor, del ayuntamiento, porque hemos pagado 2.000 euros esta mañana por alquiler del campo para que juegue el Gandía, se paga un alquiler al ayuntamiento. Hemos pagado, pero ellos dan una subvención también mucho más dinero que esos 2.000 euros. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.